Porten 3 hores aquí, estan només esperant. L'Artur, el que ha passat és que l'Artur m'ha de sortir per la tele dient dono carta blanca als Mossos perquè fegui el que vulgui. No de sempre, no de 27. I han dit que sí, farien una pedazo càrrega. Ja està, això és una pedazo càrrega, ens ha mogut una mica i ja està. Hay una asamblea en la estación de França que os están esperando todos ahí y que se peleen con los árboles. No queremos dar la foto y estamos preparándonos para juntarnos todos en la estación de França y a San Jaume. Tenemos que luchar contra los medios de comunicación. No podemos darles la foto. S'ha pensat d'anar conjuntament molta gent, unitat, indignació, cap a plaça, com es diu, Sant Jaume, on estarà l'Ajuntament. Aquí, ens podem quedar aquí, sí, ens podem quedar aquí, però aquí el que havíem de fer ja s'ha fet, hem vist com va la cosa, no més discussions, més unitat, tio, més harmonia i movem-nos junts. Junts. Ella tenen guerra, les paraules i decisions, todos juntos. Estem actuant i fent les coses pels vostres avis i pels vostres familiars i pels vostres fills. Cada dia estem educant els vostres fills. A Sant Jaume. Gracias.